I el Gaudí a la millor pel·lícula europea és per Lo que arde. Doncs bé, certa sorpresa, qui ni tenir Oscars o premis europeus li han servit de res a la favorita per exercir com a tal. I tornem a Galícia. La proximitat i l'autoria de Lo que arde s'han imposat a aquesta coproducció entre Espanya, França i Luxemburg. Aconsegueix el ple els dos Gaudís a què aspirava i empatar dos amb Liberté. Oliver Lache ha filmat per primer cop a la seva Galícia natal la història d'un presumpte piròman que surt de la presó i retorna amb la seva mare. És potser la més accessible de les seves 3 pel·lícules, però igualment molt poc convencional. Moltes gràcies. Estic molt contents, molt agraïts que haveu fet de Galícia Europa, no? Per nosaltres, pels gallecs, sempre Catalunya era Europa, no? Però bueno, Galícia encara no és Europa, afortunadament, no? Jo voldria agradecer, dedicar aquest premi al director català Toni Serra Abueli, que va tornar a casa fa un mes, no? Un director, eterno, no? Y a todos los gallegos, a todos los galegos que viven en Cataluña, que apoyaron la película, que estuvieron en sendas salas aquí en Barcelona, en todas las salas de Cataluña donde estuvo la película, y muy agradecidos, la verdad. Hasta el director de foto, Mauro Erce, Santiago Fellol al escritor, al guionista, Amanda Villavieja al sonidista y Xavi Font al productor, que és català també. Moi boas noites e moitas grazas académicas e académicos cataláns polo vosso recoñecemento a unha película cun contido tan frágil como esta. L'Oliver ha volgut fer aquesta pel·lícula a casa seva, allà on han viscut moltes generacions de familiars seus, una pel·lícula feta a la perifèria i al rural dins de Galícia. Una de les grans responsabilitats que tenim nosaltres com a cineastes, ho deia la Isona fa uns moments, és la servitud, dedicar-nos i servir a la gent que finalment rep tot el que fem. I una altra gran responsabilitat és cuidar el nostre rural, que és gran part de la nostra memòria, i li devem als nostres besavis, als avis, als pares, als fills, als nets i a tots els que vindran. Moltíssimes gràcies.